Gràcies, president. Bon dia, senyories. El meu grup parlamentari va abstindre's en aquesta votació. Ens abstindrem perquè encara que entenem la necessitat de trobar solucions definitives als problemes que els continus desbordaments causen en les poblacions afectades i properes al barranc del Carraixet, entenem també, i que són problemes sobretot lligats a la viabilitat dels cotxes i poc més, perquè en realitat les poblacions en realitat no arriben a tindre allagaments, el que sí que pensem és que les mesures que es proposen no exclouen com a possible solució la canalització del barranc. Una solució que des del nostre punt de vista correspon a temps passats i no respon al necessari canvi de paradigma en la gestió d'aigües pluvials, com són els sistemes urbans de drenatge sostenible, per exemple. De fet, esta moció no parla de forma expressa de frenar sistemes enginyerils d'èpoques passades que costen milions d'euros i que tenen un efecte tremendament negatiu sobre els ecosistemes, uns ecosistemes d'altíssim valor, com en aquest cas són els barrancs. Aquesta moció es refereix a trobar solucions als continus desbordaments en el barranc del Carraixet i es refereix sobretot a la fase 2 del projecte que va des de l'entronc del Parc Maret a Vinalesa fins al terme de Bétera. Este tram en qüestió, com deia abans, no presenta problemes de desbordament en general, són puntuals, però sobretot té dos punts conflictius, que són el de la carretera CB304 i el creuament del camí de Foios, que en realitat és una via pecuària. I no és que les infraestructures s'inonden, és que creuen directament el barranc. I aleshores, com diu un company, les aigües baixen amb les escritures i reclamen el que és seu. Per a nosaltres, aquesta moció té un buit, com deia, i és el de no donar indicacions del tipus de solució que menys impacte hauria presentat per a l'ecosistema del barranc, que és senzillament fer dos ponts. No sols l'impacte sobre l'ecosistema seria molt menor que el projecte de canalització de la Confederació, que preveu el projecte de la Confederació Hidrogràfica del Xúquer, un projecte que, a més, dic entre parèntesis, sembla tindre l'ambició de possibilitar l'aprovació d'un PAI a Alfara, sinó que, a més, costaria molts menys milions de l'erari públic dels que preveu el projecte inicial d'encausament de la Confederació. Els barrancs, com a part de la infraestructura verda en l'estratègia territorial, s'han de conservar amb el major grau de naturalitat possible. I és en aquest sentit que nosaltres hem trobat que pensàvem que anem a abstindre'ns. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora diputada.